Les diapositives sempre acaben a vegades una mica perdudes. Començaré recordant un llibre que existia a les comunitats religioses que es deia el Necrologi. El Necrologi era un còdex que servia perquè els monjos de la comunitat recordessin els benefactors del monestir. I per tant estava endreçat per mesos i per dies i cada dia tenia assignat tot un grup de persones que havien mort aquell dia. I llavors els monjos anualment anaven resant per aquestes persones. Llavors, el dia 16 de maig es diu el següent, i ho llegeixo traduït al català. Morí el frare Gerald de Clasquerino, abat. Va establir que es fes un ofici per l'ànima de Pere Amenys, abat, i que fos procurat pel capellà de Tots Sants del monestir, en el qual va instituir els capellans o la capellania de Tots Sants i va fundar un benefici. Aquesta breu notícia és important perquè ens dona el nom de l'abat que institueix a l'altar de Tots Sants. Aquest altar de Tots Sants no és on ara hi ha el retaule, sinó és on ara actualment hi ha la sagristia. Antigament aquest espai era una capella, i era la capella que des de 1291-92 aproximadament hi havia aquest retaule erigit. Però tenim alguna informació més d'aquest moment. En el sepulcre, la làpida sepulcral del bisbe, de l'abat que estava també en aquest espai, diu: aquí jeu el frare Gerald de Clasquerí, abat de Sant Cugat, que va edificar i dotar aquesta capella i va morir el quart dia de les calendes de novembre de l'any de 1294. Que la seva ànima reposi en pau. Amén. Doncs aquest sepulcre que aquí comentava es va localitzar a l'any 1916 i és que en un determinat moment van tocar el mur de la sagristia, van veure que sonava a buit i van treure algunes pedres i van trobar el sepulcre d'aquest abat Clasquerí, amb la sort que dintre el sepulcre hi havia un bàcul, que era el bàcul de l'abat Clasquerí. Perdoneu, això, el bàcul sortirà en algun moment, però més endavant surt. Llavors, aquestes dues notícies ens serveixen com a punt de partida de la conferència, perquè ens indiquen el moment en què s'institueix a l'altar. Posteriorment a aquesta notícia, 1291-92, no sabem en quin moment de finals del segle XIV aquest altar, que té una capellania, s'enriqueix amb un retaule. I aquest és el retaule de Tots Sants, que és el que veiem aquí atribuït a Pere Serra. Malauradament no s'ha conservat cap document legal que ens permeti conèixer la data precisa del retaule, i d'altra banda tampoc ens permet identificar clarament, tot i que això després ho comentarem, qui va ser el promotor del retaule. Per tant, tenim tot un seguit de punts, d'incògnites al voltant d'aquest retaule. Llavors, el retaule i l'altar van estar funcionant fins al segle XVIII, quan aquest espai es converteix en sagristia. En aquell moment, l'altar és traslladat al fons d'aquesta nau, o sigui, al darrere, i allà va estar fins al 1908 aproximadament. I després ja explicaré, però aquest és una mica el periple d'aquest retaule. Llavors, el retaule, tal com veieu, es diu el retaule de Tots Sants i ens recorda precisament la data de l'1 de novembre, la data que es festeja tots els sants canonitzats i no canonitzats, però que ja gaudeixen de la contemplació de Déu. I això és una festa antiga de l'Església que després també comentarem. No sé si ara distingiu que en aquest retaule hi ha els carrers verticals, hi ha unes peces verticals que es diuen muntants, i a la part superior d'aquests muntants, al nivell una mica més alt de la Mare de Déu, hi ha uns escuts rodons, 4 escuts iguals. I en aquests 4 escuts el que hi ha representat és un ocell, una mena d'ocell que a vegades s'ha identificat amb un corb i que arran d'aquesta figura heràldica, és una heràldica parlant, una arma parlant, s'ha pensat que el promotor de l'obra era un abat del monestir
que va ser abat entre 1411 i 1415. El seu nom és Jaume de Montcorb i s'entén perfectament que s'hagi associat aquest cognom a l'escut. Després parlarem també d'aquest abat, però és una de les dades de les que partim. Per tant, aquest és el punt en què iniciem la conferència. Tenim dades del moment en què es funda l'altar, s'institueix la capellania i sabem que a finals del segle XIV aquest altar s'enriqueix amb el retaule. Com veieu, el retaule és un gran moble de fusta, fa 3,21 metres d'alt i 2,78 d'ample. Estem en un moment en què els retaules ja tenen unes dimensions grans, és a dir, els retaules comencen sent normalment retaulets partits i a mesura que avancem cap al segle XVI i al segle XVI es van monumentalitzant, ja siguin els retaules majors com els retaules de les capelles laterals, que és el cas d'aquest. Com veieu, el retaule té diverses parts. La part inferior se li diu bancal, gràcies, se li diu bancal o predel·la, que està presidit pel baró de Dolors. El baró de Dolors és la imatge de Jesús sofrint, que ensenya les ferides de la mà, flanquejat per la Mare de Déu i Sant Joan, i 3 sants, després en parlarem. En el carrer principal hi ha la Mare de Déu i el nen, i a la dreta hi ha una figura agenollada amb un hàbit fosc. Aquesta és la localització habitual dels promotors de l'obra, és a dir, de les persones que estan pagant a l'altar el benefici o la capellania. En aquest cas, per l'hàbit que porta, imaginem que és un benedictí. El monestir de Sant Cugat pertanyia i vivia l'ordre de Sant Benet. A la part superior hi ha una escena del Calvari, llavors això ho subratllo perquè en la pintura gòtica catalana gairebé el 95% de tots els retaules que s'han conservat acaben sempre en el carrer central amb una representació del Calvari. Això no passa en altres geografies, però aquí a la Corona d'Aragó i sobretot a Catalunya sempre tenim el Calvari. I llavors, a banda i banda, en els carrers laterals, es despleguen de manera jerarquitzada els sants, començant a la part de dalt per àngels, després tenim profetes i patriarques de l'Antic Testament, al nivell intermedi tenim apòstols, confessors de la fe, i a la part inferior tenim santes i verges. Aquesta és bàsicament la iconografia d'aquest retaule, tot i que després l'explicaré i anirem detall per detall. Llavors, inicialment, aquest retaule a finals del segle XIX, començaments del segle XX, s'atribueix a un important pintor que és Lluís Borrassà, que treballa a la primer quart del segle XV, tenia taller a Barcelona i va ser un dels grans artistes del moment. Posteriorment aquesta atribució va ser revisada de manera molt correcta i es va atribuir a un pintor que es diu Pere Serra. Pere Serra té un taller, ell i els seus germans tenen un taller a Barcelona, al darrer terç del segle XIV, que és el taller de pintura més important de la ciutat. No només de la ciutat, sinó que tenim retaules dels germans Serra per tota la geografia catalana. Per tant, l'atribució ara mateix és unànim, això és un Pere Serra. Tenim un problema, i és que Pere Serra va viure molts anys. És a dir, des del moment en què la primera data que tenim documentada és 1357. A l'any 1357 entra en un taller d'un pintor com a aprenent i després d'uns primers anys com a aprenent signa el primer contracte d'obra, un retaule major, el 1362 i continua treballant des de 1362 fins a 1404-5 i el 1408 mor. Jo no sé quant en números, però això són més de 40 anys i són molts anys per la vida d'un pintor i d'un pintor molt productiu. Per tant, sabem per relacions estilístiques que és Pere Serra, el tema és que no podem datar en quin moment de la seva vida artística es va realitzar aquest retaule. Per tant, això són incògnites que d'alguna manera planen sobre aquest retaule. Llavors és interessant també perquè Pere Serra és un pintor que tanca una etapa de la pintura gòtica, tanca el període
del gòtic italianitzant i connecta i enllaça ja amb un altre moviment que té un abast europeu, que és el gòtic internacional. Després donaré alguna característica més, però això és una mica plantejar el punt inicial d'aquesta sessió o d'aquesta conferència. Us ensenyo ara, breu meu, l'estructura de la conferència, perquè així estem situats en quin moment estem. D'una banda, partiré primer d'un context general que ens ajudi a entendre aquest retaule, per tant, faré una breu referència a com era el monestir als segles XIV i XV. Després parlarem de les funcions dels retaules i de tota l'estructura, tot el sistema de beneficis, i parlarem de la festa de Tots Sants. Per tant, tota una sèrie d'elements externs que ens donen el marc d'aquesta obra. I després passarem ja a analitzar el retaule. Aquesta serà l'estructura. Per tant, serà una mica espiral. És a dir, primer donarem una mica de voltes, però això ens ajudarà a entendre perfectament el que és aquest retaule. Molt bé, aquí vull ser molt breu. Aquí teniu en aquests 3Ds l'evolució del monestir des del segle XI i XII fins, jo crec que és fins a finals de l'edat mitjana. Llavors, el monestir als segles XIV i XV era aquest edifici que veiem aquí a la part inferior esquerra, és a dir, estava construït el claustre, la primera galeria, més tard es construeix la segona, tenim l'església que s'acaba, la rosassa es fa a finals del segle XIV, segona meitat del segle XIV. Aquest edifici s'ha començat al segle XII i, per tant, els 3 absis són 3 absis romànics. Per això les finestres són petites, els murs són gruixuts. Però el procés constructiu és molt lent i a mesura que avança la fàbrica, el llenguatge arquitectònic canvia. I aquí, damunt nostre, ja tenim voltes de creueria, que són les típiques voltes dels edificis gòtics. Per tant, a partir d'aquest moment, l'edifici té ja un llenguatge que és completament gòtic. És un edifici de 3 naus, la central, com sempre, més gran que les laterals, però té la particularitat que es construeix una mena de quarta galeria a la vostra dreta, amb tot un seguit de capelles. I la primera seria la que seria la Mare de Déu de Tots Sants. Aquí teniu el detall de com seria el monestir en els segles XIV i XV, només perquè entenguem una mica la importància del monestir de Sant Cugat. De monestirs benedictins a Catalunya i a la Corona d'Aragó n'hi havia molts. Sens dubte, el més important de tots, el que tenia més prestigi, era Santa Maria de Ripoll, fundat per Guifré el Pilós. Però després venia el de Sant Cugat. És a dir, Sant Cugat va tenir un paper molt important al moment de la Reconquesta, era un dels monestirs situats més al sud, a la línia del Llobregat, i per tant va arribar a tenir molt territori. Llavors, en importància estem en aquest nivell. Primer Santa Maria de Ripoll, amb tot l'escriptori que havia tingut de l'època de l'abat Oliva, i després Sant Cugat. Hi ha una altra cosa que quan em preparava la conferència em va fer gràcia, la veritat, perquè els que som d'aquesta zona som del Vallès i hem vist l'evolució de Sant Cugat. Sant Cugat fa ja uns quants anys era molt petitó, però llegia, això fa 2 dies, que Sant Cugat era una de les grans ciutats, a l'època medieval, una de les grans ciutats de l'àrea del Vallès, només superada per Terrassa. I em va fer molta gràcia per entendre en aquell moment l'extensió de la vila. Això era el monestir, hi havia una altra església, que era l'església parroquial, Sant Pere Octavià, que depenia del monestir. Això és només una situació general per comprendre l'edifici. Llavors, tenim la sort que aquest monestir ha estat molt estudiat. És a dir, tenim ja monjos del segle XVIII, els típics erudits de la Il·lustració, que comencen a escriure la història del monestir. I aquest és el cas del primer llibre que teniu a l'esquerra, de Benito de Moixó de Francolí, que escriu Memòries històriques del Real Monasterio de Sant Cucufate del Vallès. Aquest llibre, escrit el 1790, serà la base de tota la historiografia posterior.
El següent llibre de referència és de Josep Paray, es diu Monografia històric-descriptiva de Sant Cugat i va ser editat en dos moments. La primera edició és 1908, però la que realment és completa és la de 1931. I jo diria que és dels llibres que aporta més informació i informació documental sobre el monestir. Després tenim el de Griera, que va ser rector del monestir mitjans del segle XX, una guia descriptiva i històrica artística del monestir de Sant Cugat, i un llibre del 2006, en té diversos, de Pere Vivó, que també fou rector del monestir i que recull molts aspectes de la seva vida. Al marge, aquí les fotos que són, el de l'esquerra és de mossèn Griera i el de la dreta, aquesta és la figura de l'esquerra, la foto de la dreta és la de mossèn Pere Vivó. I aquí volia fer referència al grup d'estudis locals, és a dir, Sant Cugat té un centre d'estudis locals bastant dinàmic i de fet publiquen una revista que es diu Gauzac amb molts articles sobre la història i la vida de Sant Cugat al llarg de la història. I entre aquests erudits que treballen en la història de Sant Cugat destaca Joan Auladell, ja difunt, però ha treballat molt l'edat mitjana i el segle XIX també, a partir de fonts, i per tant és un autor que és rigorós. I després tenim Domènec Miquel, de Sant Cugat, que també ha treballat d'una manera, diria també, molt rigorosa i utilitzant les fonts documentals Sant Cugat. Per tant, aquests dos autors són autors de referència per conèixer la vida del monestir. Bé, ara en Moc ja he presentat breument el monestir i saltem a un altre apartat. Aquest apartat el que veurem és què és un retaule. Tots sabem què és un retaule, però penso que hi ha moltes coses amagades darrere aquesta peça del mobiliari litúrgic. I després explicaré què és el sistema beneficial. Sense explicar el sistema beneficial no s'entén res gairebé de l'edat mitjana i per això pensava que valia la pena fer aquest esforç. Bé, un retaule és un moble litúrgic, és a dir, nosaltres ara, com a persones del segle XX i del segle XXI, quan veiem un retaule i el veiem en un museu, pensem que és una peça d'art. I no és així, o sigui, aquestes peces neixen amb una funció i el retaule és una peça de mobiliari litúrgic. De fet, el terme ve d'una expressió llatina que és retrotabula, per tant, darrere l'altar. I això indica que els retaules es posaven o bé damunt de l'ara d'altar, a la part de darrere, o bé directament damunt del terra. El retaule és una peça que el seu desenvolupament, podríem dir que, tot i que hi ha exemples anteriors, comença al segle XIII. Inicialment són retaules baixets, petitons, i es van fent grans. I arriba un moment que pràcticament tots els altars tenen un retaule. Per què té aquest desenvolupament el retaule? Doncs perquè hi ha un canvi en la manera de celebrar la missa. En els segles XI i XII el mossèn celebra cara al poble. I per tant, el que és important en aquests moments i en aquesta cronologia és l'altar i la part frontal de l'altar. Per això, en els museus tenim tants frontals d'altar romànics. El que es veu i el que la gent veu és la part davantera i els laterals d'un altar, que és el nucli central de l'església. Però a partir del segle XIII, el mossèn comença a celebrar d'esquenes al poble. I, per tant, aquest és el moment en què comença a assolir importància el retaule. I això explica el desenvolupament d'aquesta peça del mobiliari litúrgic. Llavors, quines funcions té aquest retaule? Doncs, d'una banda, marca l'altar, marca aquest espai sacre i el monumentalitza. És a dir, ens marca aquest espai sagrat. És una mena de taló de fons, taló de fons de la cerimònia que el sacerdot està celebrant sobre l'altar. Hi ha altres elements que són importants. Un és un retaule desplega un programa iconogràfic. I un programa iconogràfic dedicat a la Mare de Déu o a sants, que se'ns plantegen com a models de vida.
I, per tant, aquest retaule té una funció didàctica, té una funció moralitzadora, podríem dir. És a dir, la persona que està assistint en aquell moment a la missa es pot emmirallar en la vida i les obres d'aquests sants. Però hi ha un altre element que és important, i és que l'altar és l'espai on el sacerdot celebra la missa. La missa és la renovació del sacrifici de la creu. I és molt significatiu que en els retaules, i sobretot en els retaules del gòtic català, els pintats, la taula cimera, la taula de dalt de tot, sigui un calvari. El que el sacerdot està celebrant a l'altar és el que es veu en el calvari. Per tant, hi ha una relació visual del que el mossèn està realitzant amb el que veiem a la part superior. Però, a més, en aquest retaule, per exemple, succeeix així. Hi ha un eix vertical molt clar i a la peça inferior, al bancal, la imatge que veiem al centre és el que es diu el baró de Dolors. Per tant, un Crist mort que ensenya les nafres i, per tant, també fa referència a la passió i té aquest sentit de sacrifici. Per tant, de nou, hi ha aquesta relació visual entre el que el sacerdot està realitzant a l'hora d'altar i el que veiem en el retaule. Per tant, hi ha aquesta relació visual, hi ha també aquest sentit didàctic, hi ha també aquest sentit devocional. El que està desplegat en un retaule ens ajuda a resar. Aquí el donant, aquest promotor, s'aplega sota la protecció de la Mare de Déu. Si fos un sant passaria el mateix. Per tant, els titulars d'aquests altars són sants intercessors i protectors. I hi ha un darrer punt que jo penso que és important, que a vegades l'oblidem, i és que el retaule també té un valor estètic. És a dir, el pintor que realitza aquest retaule parteix d'un ideal de bellesa, parteix d'un cànon de bellesa, pel tipus de colors, per la manera de representar la figura humana. I això explica que quan el gòtic ja ha passat, els retaules del gòtic ja no agraden, perquè els valors estètics, el cànon de bellesa canvia i, per tant, el retaule a vegades s'ha de canviar. Per tant, als segles XVII i XVIII, un retaule gòtic no agrada i en aquell moment és substituït per un retaule barroc. Per tant, el retaule té aquest valor estètic i podríem dir que aquest valor estètic és igual en tot el gòtic. No, no és així. El gòtic va del segle XII al segle XV i dintre la pintura gòtica hi ha diferents corrents amb diferents valors estètics. Per tant, això també penso que és un element que és important de conèixer. I ara això ens permet saltar el que jo explicava abans, que són els beneficis eclesiàstics. Perdoneu, em passa sempre això, i ho sento, que tinc les diapositives, jo parlo per una banda i la pantalla va per l'altra. Aquí es veu el retaule de Tots Sants i aquí es veu molt bé la taula cimera, el calvari, i a sota el baró de Dolors. Per tant, aquí es veu aquesta relació visual que permet comprendre el que el sacerdot realitza, que és la renovació del sacrifici del calvari. Tinc aquestes imatges que penso que són molt eloqüents, perquè són alguns compartiments de retaules que mostren els altars tal com eren en els segles XIV i XV. I, per tant, ens podem traslladar a aquella època. Si us hi fixeu, es veu el sacerdot celebrant d'esquenes en el moment de la elevatio, en el moment de la consagració que aixeca l'hòstia, i darrere hi ha el retaule, i la gent està agenollada. Per tant, no hi ha manera més gràfica d'entendre com era la litúrgia en aquell moment que veient aquests petits detalls que ajuden a entendre com era aquest espai sacre. Passo tot seguit a parlar del que són els beneficis eclesiàstics. Mireu, un benefici eclesiàstic era la dotació d'un altar, és a dir, una persona, ja fos un eclesiàstic o un laic, amb la finalitat que resés per la salvació de la seva ànima, feia una donació en sentit de perpetuïtat i fundava un altar o establia un benefici. Donava unes terres, ja fossin terres rurals, rústiques,
o ja fos unes cases o un obrador. Llavors, de les rendes d'aquests béns vivia un sacerdot i aquell sacerdot celebrava quotidianament missa en aquell determinat altar. Això és el que és un benefici. Hi ha un fundador, eclesiàstic o laic, paga, estableix uns determinats béns i d'aquells béns viu aquell sacerdot i resa per l'ànima de la persona que ha instituït. Per tant, hi ha un dot, hi ha un beneficiat, que és el prevere, i hi ha una dotalia. Quan es funda un benefici? Doncs a vegades es funda un benefici en el moment que s'institueix un altar. Hi ha una determinada persona que pot donar diners per construir la capella i amb això funda l'altar, funda el benefici i contribueix a pagar l'església. Penseu que a Barcelona, al segle XIV, s'està construint la catedral, s'està construint Santa Maria del Mar, Santa Maria del Pi i Sant Justí Pastor. Són moltes esglésies alhora. Llavors, és un moment econòmicament molt bo per Barcelona i aleshores els parroquians pagaven la fundació d'un altar i es podia anar construint l'església a mesura que s'instituïen aquests beneficis i aquests altars. Llavors, tot el que té a veure amb aquests beneficis quedava recollit a través d'un acte notarial. És a dir, la corona d'Aragó tot passava pel notari. Ara passa, però això ve de molt antic. En el segle XIV les notaries eren molt importants i tenim molta documentació, tenim una riquesa, tenim uns arxius amb una riquesa documental que és molt gran. Llavors, en aquests documents, el fundador estableix a qui vol dedicar aquell benefici, quin sant vol dedicar aquell benefici, estableix els diners que dona i a partir d'aquí es triga el sacerdot, que serà el beneficiat d'aquell altar. Aquest sacerdot té dues obligacions bàsiques. Una és celebrar la missa i la segona és tenir cura de tot allò que és l'aixovar necessari per celebrar la missa, és a dir, el missal, els leccionaris, els vasos sagrats. Hi ha d'haver, com a mínim, una casulla o dos jocs de casulla, alba i amit, és a dir, hi ha un seguit de coses bàsiques que són imprescindibles. Llavors, tot això ho coneixem perquè els bisbes tenien la responsabilitat de fer visites pastorals i cada X anys anaven parròquia per parròquia mirant a cada altar si cada altar tenia totes les coses prescrites per la celebració de la missa. I si hi havia alguna cosa que estava malament, ordenava que fos reparada o substituïda per una de nova. I conservem molts llibres de visites pastorals i són una font d'informació realment molt valuosa. El que passa és que els monestirs normalment o moltes vegades no depenien del bisbe i per tant aquestes visites les feien els de la congregació, en el cas de Sant Cugat, els de la congregació benedictina, i hi ha moments o hi ha casos en què és el propi abat qui té el dret d'exercir la visita pastoral. Llavors, una mica resumint tot això, el que diem és que estem en un moment, als segles XIV i XV, en què aquests beneficis eclesiàstics tenen una gran importància. Poden ser fundadors de beneficis tant eclesiàstics, bisbes, sacerdots, monjos, també frares, com laics. I no només laics, sinó també gremis i confraries. Tenim el cas, per exemple, a Barcelona hi ha un cas molt bonic, que és el del gremi Els Sabaters, que és el gremi de Sant Marc, i tenen un retaule dedicat a Sant Marc. Per tant, els gremis i confraries també triaven el seu altar i establien el seu benefici. Aquí tenim una nova imatge d'un sacerdot celebrant missa. Aquí està. Aquest és el bàcul, que actualment es conserva al Museu de Barcelona i que va ser trobat en la tomba de l'abat Clascarí. I és un bàcul de fusta, de finals del segle XIII, molt bonic. Fixeu-vos en la part central que mostra la figura d'un Agnus Dei. És dels pocs bàculs que tenim en aquesta cronologia. És a dir, que s'hagi conservat aquesta peça és una peça rellevant.
Si ens anem al monestir de Sant Cugat, tenim informació de diversos altars. D'una banda tenim informació sobre l'altar de la Mare de Déu, a part, lògicament, de l'altar major. Des del 1099, però ja és esmentat abans, tenim un altar dedicat a la Mare de Déu. I sembla ser que aquest altar és l'actual altar de la Mare de Déu, el de l'absis nord, és a dir, al contrari del lloc on estem ara. Aquell seria l'altar de la Mare de Déu. I allà hi havia una Mare de Déu romànica, que es van trobar unes relíquies fa uns anys, aquesta Mare de Déu. Aquesta Mare de Déu ara està a Terrassa, però procedia del monestir de Sant Cugat, i per darrere té un reconditori, és a dir, un petit receptacle, on hi havia relíquies. I quan s'obren, el que es descobreix és que hi ha un petit paper que ens diu que l'abat, us dic el nom perquè hi ha un moment que em ballen les dades, l'any 1218 l'abat Ramon de Banyeres col·loca aquestes relíquies en el reconditori, en la part posterior de la Mare de Déu. Per tant, aquesta Mare de Déu almenys és del 1218, ens ho indica el paper. És l'única Mare de Déu romànica catalana que podem datar amb seguretat. I penso que és una notícia que també és molt bonica. Doncs tornant als altars, aquí els tenim el de la Mare de Déu. Després, això també és un exemple, l'any 1200, un matrimoni, Huguet Sabater i Maria, fan una donació per la construcció dels altars de la Mare de Déu a l'altar de Sant Benet i el de Sant Jaume. L'altar de Sant Benet era aquest, on estem nosaltres actualment. És lògic perquè és l'autor de la regla benedictina i, per tant, la comunitat hi tenia una especial devoció. Després tenim referències a l'altar de Sant Joan, el 1291-92 el de Tots Sants, per tant, a la primera capella de la nau de l'Epístola. Després tenim un altar dedicat al Corpus Christi, és el moment de les grans processons cíviques del Corpus Christi. I després tenim dos altars més, o un benefici dedicat a la màrtir Santa Fe. Abans de la sessió, justament, hi havia una persona aquí que comentava la figura de Santa Fe, perquè en el monestir hi havia hagut relíquies d'aquesta màrtir del segle IV, si no m'equivoco. I després tenim documentat un benefici dedicat a Sant Antoni. Per tant, aquests són els altars que tenim referenciats en els segles XIV i XV. Passo a aquesta imatge. Això és un frontal d'altar dedicat a la Mare de Déu, que segurament estava en l'altar de la Mare de Déu. Però que en un determinat moment, que no sabem quan és, aquest frontal d'altar es va col·locar sota o davant de l'altar de la Mare de Déu de Tots Sants. Per tant, formaven un conjunt, aquest frontal d'altar i el retaule de la Mare de Déu. I així va ser fins al moment en què es van traslladar al final de la nau, i a finals del segle XIX aquest frontal d'altar va desaparèixer del monestir. Va passar al Mercat de l'Art i actualment es conserva en un museu italià. Aquest és el lloc on ara està. Llavors és la Mare de Déu dintre una mandorla i tot un cicle de la vida d'infància. Molt bé, i això ja em permet saltar al següent apartat, que és la Festa de Tots Sants. Actualment sabem molt bé què és aquesta festa, però les primeres referències que tenim a la Festa de Tots Sants venen d'Orient. A l'Església Oriental tenim ja al segle IV documentat la Festa de Tots els Màrtirs, així consta en un breviari de finals del segle IV. I sembla ser que aquesta festa era el divendres després de Pasqua. Fixeu-vos que era Tots els Sants Màrtirs, i era després de Pasqua. I Sant Joan Crisòstom, un autor del segle V, quart-cinquè, esmenta amb una homilia la celebració
dels Sants Màrtirs el diumenge després de Pentecosta. Fixeu-vos en les dates, un després de Pasqua i l'altre després de la Pentecosta. Per què? Perquè la salvació dels màrtirs es vincula amb la celebració de la Pasqua i la Pentecosta, és a dir, Jesús morint a la creu condueix les persones que han estat justes cap al cel, i aquesta connexió entre aquestes dues dates. Aquesta festa arriba a Occident més tard, al segle VII-VIII aproximadament. D'una banda tenim una notícia suelta, que també se celebrava el diumenge de Pentecosta, i després tenim una informació que és important. Jo crec que tots coneixereu o haureu vist algun cop el Panteó de Roma. El Panteó és aquesta església, era antigament un temple romà de planta circular i estava dedicat a tots els déus. En el segle VII, l'emperador Focas, l'emperador bizantí, dona el Panteó al papa. I el papa el que fa és dedicar el Panteó a la Mare de Déu i a tots els màrtirs, o la Mare de Déu de tots els màrtirs. I això té lloc un 13 de maig. A partir d'aquest moment, el Panteó d'alguna manera simbolitza el lloc on es veneren tots els sants, tots els màrtirs que han mort. Unes dècades més tard, Gregori III, al segle VIII, dedica a Sant Pere del Vaticà un oratori a tots sants. I encara unes dècades més tard, Gregori IV trasllada aquesta festa, que se celebrava el mes de maig, al mes de novembre, i en concret l'1 de novembre. Per tant, aquest és el moment que es comença a celebrar la festa de Tots Sants l'1 de novembre. I aquest mateix papa demana a l'emperador Carolingi que dediqui, o sigui, que universalitzi la festa. Per tant, a partir d'aquest moment, a partir del segle VIII-IX, Tots Sants se celebra a tota l'Església Occidental i, per tant, des d'aquell moment és el que se celebra. I s'uneix màrtirs, sants, confessors, etc. Però què és en realitat la festa de Tots Sants? Què celebrem? Doncs celebrem els justos, els benaurats, que han estat portats als cels. Per tant, és l'Església triomfant. Aquestes són les figures que disfruten en aquest moment del cel. I això connecta com és aquest cel. Si hem de representar Tots Sants, com ens imaginem aquest paradís? Llavors, els punts de referència són el llibre de l'Apocalipsi. Al llibre de l'Apocalipsi el que es diu és algunes visions que va tenir Sant Joan de com era aquest cel. I vaig a llegir un tros, diu, després d'això vaig veure encara una gran multitud que ningú no hauria pogut comptar, de tota nacionalitat i totes les tribus, pobles i llengües, que estaven drets davant el setial i davant l'anyell, vestits de blanc amb palmes a les mans, cridaven amb veu forta: «Hosana al nostre Déu, que seu al setial». Per tant, aquí es fa referència a tots els sants, que són multitud, que són molts. I a sota diu, vaig veure encara l'anyell que estava sobre la muntanya de Sió, i amb ell 144.000. 144.000 sants, és a dir, un número infinit de sants. Això és la imatge que hi ha del cel, poblat i ple d'una gran multitud. Llavors, a l'edat mitjana, a finals de l'edat mitjana, això és segles XII-XIII, comencen a escriure's i a compilar-se vides de sants. A finals del segle XIII, un dominic italià, Jacopo de Varazze, escriu un llibre, en llatí, molt llarg, que són vides de sants, ordenats segons el calendari litúrgic. Vides de sants amb històries reals i a vegades algunes altres llegendàries, i inclou també les grans festes de l'Església. I incorpora la festa de Tots Sants amb un comentari molt llarg. I aquí explica la història del Panteó i explica també una història, una tradició que devia existir, i era que el sagristà de Sant Pere del Vaticà, el dia de Tots Sants, visitava cadascun dels altars. En un moment donat té una visió de Déu i veu el paradís on Jesús agafa la Mare de Déu i el fa sentar al seu costat. Immediatament comencen a arribar àngels, sants,
però ordenat jeràrquicament seguint patriarques, profetes, apòstols, màrtirs i confessors. I això és interessant perquè aquí hi ha una jerarquització de les persones que són aquests benaurats. Per tant, aquestes són les referències una mica que ens ajuden a comprendre la representació del paradís. Llavors, a veure si ho tinc aquí. Perdona, pensava que tenia una diapositiva que ara no la veig. Pel que fa als retaules dedicats a Tots Sants, tenim un contracte d'un retaule dedicat a Tots Sants, que és el retaule que fa Pere Serra per l'església de la Seu de Manresa. Hi ha una frase molt bonica, diu, els que encarreguen el retaule diuen el que Pere Serra ha de pintar. Hi ha un moment que diuen que hi sigui pintada la història de tots els sants, així com apareix en els capítols d'històries. És a dir, els que contracten el retaule diuen que Pere Serra ha de seguir uns textos que existeixen. Per tant, aquesta imatge del paradís i d'aquest paradís jerarquitzat existeix i està perfectament definida en aquesta cronologia. Estem en el segle XIV. Això em permet saltar ja al retaule de Tots Sants. Vaig a saltar-me un momentet una part per controlar una mica el temps. Com us deia, pel que fa a l'autoria del retaule, el retaule és segurament una obra de Pere Serra, i amb això existeix clara unanimitat, i Pere Serra és un artista del gòtic italianitzant. Potser us pregunteu, i això què vol dir? Què és el gòtic italianitzant? Llavors, en els anys 30 del segle XIV, hi ha un pintor que es diu Ferrer Bassa, que es pensa que va fer un viatge a Itàlia. I quan arriba a Itàlia el que descobreix és les grans innovacions que estan fent els pintors del moment. I aquestes innovacions consisteixen a començar a representar els edificis en perspectiva. És a dir, amb arquitectures que es projecten en l'espai, en profunditat, el que després, en l'època del Renaixement, serà la perspectiva, però la perspectiva matemàtica. Per tant, això és una novetat en aquell moment. Aquí es pintava de manera bidimensional, semblava que les figures no passessin, que només hi hagués un sol espai. I en canvi Ferrer Bassa agafa aquestes novetats i les introdueix a Catalunya. I acaba sent el pintor més important abans de la Peste Negra. Mort el 1348 i la resta del segle XIV tenim tot un grup d'artistes que veuen de la pintura de Ferrer Bassa. I el que veieu aquí, i penso que és bonic veure-ho, són obres sorgides del taller de Ferrer Bassa. Això és un facsímil d'un llibre d'hores, però aquí es veu perfectament com està mostrant a l'interior d'una església vista en profunditat. Aquí està la novetat i per això agrada Ferrer Bassa, perquè està renovant la pintura gòtica catalana. Tot això són miniatures d'aquest llibre d'hores de Maria de Navarra, fixeu-vos a l'Anunciació, com mostra l'interior d'una casa. I a més és l'interior d'una casa de l'època. Fixeu-vos que hi ha el llit i hi ha la vànua del llit, i la vànua és de quadros. En els inventaris que tenim de persones difuntes, moltes vegades es parla d'aquestes vànues. Per tant, és bonic veure-ho així. Aquí veiem de nou aquest intent de plasmar la perspectiva. Aquí també un retaule, aquest aquí, uns compartiments d'un retaule, amb aquest mateix afany de representar un espai en profunditat i unes figures que realment són figures que pesen, que tenen un cos, no estan gairebé, són figures esculpides. Tot això és taller de Ferrer Bassa, com ho és també aquest políptic, que està conservat als Estats Units i que és una peça per la devoció privada. Això és un políptic molt petitó. La gent ho plegava i ho tenia a casa seva, i quan ho volien ho obrien i quan ho volien ho tancaven. Per tant, és una peça de devoció privada i és de l'entorn dels Bassa. Aquest és el retaule de Sant Marc, aquest és Arnau Bassa, el fill de Ferrer,
que també mor com el seu pare a la peste negra, 1348. M'agrada molt la imatge de la Mare de Déu, que veieu aquí, és una Mare de Déu de la Llet, que és del llibre d'Hores de Maria de Navarra. Però aquest és el model marià del qual parteix Pere Serra. És a dir, aquesta Mare de Déu que està alletant el nen, que té darrere aquest drap vermell, que és el drap d'honor, que cau damunt del tron de Maria, si us hi fixeu, és una tipologia mariana molt similar a la que ja veieu aquí, amb el drap d'honor, la Mare de Déu i el nen, amb aquesta figura que és molt dolça, gairebé tendra, amable, i aquí està de la clau de l'èxit que tindrà Pere Serra. Això és una obra de Ramon d'Estorrents. Ramon d'Estorrents serà el mestre de Pere Serra. Quan entra d'aprenent en aquest taller, el de Ramon d'Estorrents. I això ens permet enllaçar amb la figura de Pere Serra, que hem dit que treballa durant 40 anys. És dels pintors que té una trajectòria artística més dilatada en el temps. Llavors, tenim moltes obres documentades, unes quantes conservades, i amb això hem de reconstruir la seva vida i les seves característiques. Llavors, avui coneixem molt a Pere Serra per les imatges de la Mare de Déu, perquè justament els retaules que s'han conservat són retaules dedicats a la Mare de Déu, i una Mare de Déu que té les característiques, té aquesta tendresa, aquesta amabilitat, aquesta elegància. Això és el retaule de Nostra Senyora dels Àngels. Tenim només aquests compartiments del bancal i la taula principal. Això està al Mnac, però procedeix de la catedral de Tortosa. És una peça que per alguns té una data específica, que seria finals del 80, començaments del 90. Però per altres és 1400, perquè si s'analitza la catedral de Tortosa, les dates en què es construeix la capella on anava aquesta Mare de Déu serien més tardanes. Llavors, la Mare de Déu de Tortosa, la Mare de Déu dels Àngels de Tortosa, és molt similar a la nostra, a la de Tots Sants. Per això es pensa que el retaule de Tots Sants pertany a aquesta cronologia, la primera etapa de Pere Serra. Bé, aquest és el gran retaule del monestir de Santa Maria de Sigena, la Sigena famosa que ara apareix constantment en els mitjans de comunicació. Era el retaule major, i al mig veieu de nou la imatge de la Mare de Déu amb el nen, que també presenta moltes similituds, o algunes similituds, amb el retaule de Tortosa i el nostre. Si us fixeu, és la mateixa figura de la Mare de Déu dolça amb el nen, i l'atribut que porta la Mare de Déu és floral. Un altre gran retaule que data d'aquesta època és el retaule de l'Esperit Sant de la Seu de Manresa. En aquest cas, la imatge és presidida per una Pentecosta. És l'avinguda de l'Esperit Sant sobre els apòstols, però fixeu-vos que la Mare de Déu és qui rep l'Esperit Sant, i en aquest moment aquesta figura de Maria és ambivalent, representa la Mare de Déu i també representa l'Església. I aquest és un dels altres retaules, potser Pere Serra i Taller, de l'Església de Vallà de la Conca, amb una altra imatge de la Mare de Déu. Per tant, aquestes són algunes de les obres conservades, i anem a veure ara ja amb més detall la iconografia del nostre retaule. Llavors, la representació del paradís amb tots els sants, com he dit abans, es desplega sobretot als segles XIV i XV, ho veurem de seguida. Però hi ha alguns casos que són precedents, i un d'aquests casos és aquesta obra que veieu. Això és un saltiri, és a dir, un llibre dels Salms, que té dues il·lustracions de pàgina, no sé si dues o més de pàgina completa, però aquí és molt bonic perquè es veu la imatge de Crist, que ensenya la llaga del costat i les mans, i a banda i banda, no sé si aquí es llegeix una inscripció, que posa Omnis Corus, i això fa referència a tots els benaurats que estan en el cel. Aquesta representació és
única, és molt primerenca com a representació de tots els sants. Insisteixo que és un manuscrit il·lustrat. Això és segle X, segle X, 925-939. Va ser realitzat a Anglaterra, a Winchester. Però per veure altres representacions del paradís amb grups jerarquitzats hem de passar ja al segle XIV i al segle XV. Això és un altre llibre miniat, en aquest cas és italià, i aquí ja veiem els diferents grups de sants al voltant de la imatge de la Santa Creu. Aquí presento una altra obra italiana, això és la cúpula que cobreix el baptisteri de Pàdua, no? Ho estic dient bé? Sí, de Pàdua. Llavors, és la imatge de Déu en majestat, però al voltant d'aquest cercle veiem àngels, estols d'àngels, i després sants. I per tant, hi ha també sants contemporanis i hi ha representats també religiosos. Això va ser pintat per Giusto de Menaboi vers 1375, perdoneu. Aquí tenim un detall, i aquí es veu molt clar els diferents rengles de sants, començant pels àngels que estan tocant ja a Crist i els sants que estan més avall. Per tant, hi ha aquesta jerarquització. Això ja ens supera de dates, és Fra Angelico, però de nou tenim el paradís i aquí veiem els sants del paradís. I veiem, els podem identificar alguns d'ells pels hàbits que porten. Llavors, per analitzar el nostre retaule, el retaule de Sant Cugat, partiré d'un contracte, del contracte del retaule que no s'ha conservat de Manresa, perquè és el primer retaule que tenim dedicat a tots sants. Llavors, aquest contracte és molt eloqüent, perquè normalment en els contractes el promotor especifica què s'ha de pintar, però diu, per exemple, la vida de Maria Magdalena en diverses escenes, però no arriba a precisar les escenes. Però aquí s'estipula perfectament el que ha de pintar Pere Serra, i és molt eloqüent, és molt detallat. Llavors, diu, els confrares, un momentet que aquí ho tinc jo, diu, no ho llegirem sencer, però he marcat en vermell, amb granate, les parts que interessen. Els confrares de la confraria de Tots els Sants volen fer pintar un retaule de 6 peces. 6 peces és 6 carrers verticals. Imagineu-vos-ho, ara cal fer aquest exercici d'imaginació. És un retaule molt gran, de 6 peces, amb guardapols. Guardapols és la cresteria que enmarca el retaule, i bancal, la part inferior. Això és, en 6 peces majors, volem que sigui pintada la història de tots els sants, així com apareix en els capítols d'històries. Salto. I primerament, en les cases de dalt, de cada part, és a dir, els compartiments de dalt, la història dels àngels a manera de processó. A manera de processó. És com ho veiem aquí. Els àngels a la part superior a manera de processó. A les altres cases següents avall sigui pintada la història dels profetes, tots a manera de processó. Per tant, en el segon registre, la imatge de profetes. Ídem, en altres cases més avall foranes, siguin pintades els apòstols, per so que vingueren al món després els profetes. És el mateix ordre que veiem aquí. Àngels, profetes, apòstols, i en les cases jussanes foranes siguin pintats a part les verges i de l'altra part els màrtirs. És a dir, és pràcticament el que el tenim aquí. Diu, ídem a la taula mitjana sigui pintada, és a dir, a la taula central, la passió de Jesucrist, és a dir, el Calvari, la coronació de la Verge Maria i les històries de la passió de Jesucrist. És a dir, ens està descrivint el retaule d'una manera molt similar al retaule del nostre retaule. Es paga a Ferrer Pere Serra 150 lliures. És una quantitat molt alta, segurament perquè era una obra que era molt gran, però era un artista que en aquest moment ja era molt cotitzat. Llavors, ara anem a saltar a veure el nostre retaule peça per peça. Per tant, començarem pels laterals. A la taula cimera de dalt tenim àngels. A la part esquerra tenim 2 rengles d'àngels vestits de vermell i un àngel vestit amb una peça
brocada daurada amb un escut vermell que representa Sant Miquel. Per tant, l'arcàngel que venç els àngels dolents. Hi ha una cosa que us ha de sorprendre aquí. Els àngels estan vestits de vermell. I aquest és el color dels serafins, perquè el vermell és el color de l'amor i del foc. I els serafins moltes vegades anaven pintats, o se'ls representava de color vermell. A l'altra banda, a la part de dalt, tenim un grup de menys àngels. Aquí són 4 àngels, uns vestits de blau i un altre també de nou, que és el que lidera aquest grup, amb una peça més distingida, un estampat més ric. Aquest seria l'arcàngel Sant Gabriel, perquè porta un lliri. És l'arcàngel que anuncia a Maria. I després hi ha un àngel que porta un nen i li posa la mà al damunt. I aquest representa a Sant Rafael, que vetlla i guia a la figura de Tobies. Aquests van de blau i són els querubins. Dintre els ordres angelicals tenen el punt més elevat, arcàngels, querubins i serafins. El blau és perquè recorda el color del cel i el color de l'aire. Per això, amb això és molt acurat Pere Serra. Aquí tenim el detall de les dues taules cimeres. Ara passem al registre superior, que correspon a figures de l'Antic Testament. Llavors, vull subratllar una cosa, i és que a l'època medieval, quan es pintava un mur, aquest mur estava tot també jerarquitzat. La part superior sempre fa referència a lo celestial, a Déu, i la part més terrenal és la part que toca a terra. Per això la jerarquització va de dalt a baix, per això a dalt tenim els àngels. Aquí veieu figures de l'Antic Testament. Com ho sabem? Fixeu-vos amb l'aureola. L'aureola és poligonal. Quan veieu una aureola poligonal, són figures de l'Antic Testament, de l'antiga llei. És la manera de distingir-los. D'entre aquestes figures, tots van vestits com si fossin jueus, amb vestits llargs, hi ha una figura que segurament podeu identificar. No, la primera és Sant Joan Baptista, vestit de la pell de camell. Però la figura que va de negre, que està ensenyant unes taules, representa Moisès amb les taules de la llei, amb les taules de la llei. I darrere porta com dues banyes que surten del cap. Potser us recorda el Moisès de Miquel Àngel, que també té aquestes dues banyes. Llavors, això és una estratègia que utilitzen els escultors i els pintors per representar Moisès quan baixa del Sinaí i està resplendent perquè acaba de veure Déu. Llavors, com representen que està resplendent? I ho fan a través d'aquesta mena de banyes que surten del seu cap. La resta tots són figures que segurament són profetes. És difícil identificar-los perquè no hi ha cap atribut pràcticament que ens permeti distingir-los. A l'altra banda, continuem amb personatges de l'Antic Testament, però d'aquí també hi ha un que podem identificar molt bé, que és el que toca el saltiri, que és el rei David. El rei David és el que composa, segons la tradició, el llibre dels Salms, els 150 Salms, i a la seva cort ell cultivava la música i sempre, moltes vegades, va unit aquest atribut que són instruments musicals. Molt bé, si ara aquí tenim aquest registre dedicat als patriarques, ara si baixem al següent registre, que és l'intermedi, és el dedicat a figures del Nou Testament i a figures de l'Església. Llavors, aquí tenim el primer personatge, s'identifica molt bé. Què us sembla que és el primer personatge? Sant Pere, efectivament. Sant Pere porta la tiara papal, el barret que porta és una tiara papal, i després porta les claus de Pere, de lligar el cel i d'obrir les portes del cel. La resta de personatges hem d'intentar identificar-los a partir dels atributs. Llavors,
el personatge que porta aquesta mena de túnica preciosa, d'aquest rosa tan bonic, i que té un llibre obert, es pensa que és Sant Mateu, perquè és un evangelista i mostra el llibre que escriu com ensenyant-lo, com confessant. Per tant, està representat com a apòstol i com a evangelista. Després hi ha aquest altre personatge de la primera fila que porta una mena de ganivet a les mans, una mena de coltell, aquest que és com més marronós. Segurament és Sant Bartomeu, perquè va morir escorxat. Li van arrencar la pell i, per tant, se'l representa amb l'atribut propi que és el ganivet, una cosa afilada. Bé, l'altre personatge que podem identificar aquí molt bé és la figura que porta la tonsura en el cap, que va vestit de verd, que porta el cap com una mica obert, Sant Esteve, que va ser lapidat. I, per tant, està representat d'aquesta manera. Identificar la resta dels sants és més complicat, perquè l'atribut no sembla que sigui clar. I ara passaré a l'altra banda, i aquí també podem identificar bastantes figures. El primer, Sant Joan, efectivament, perquè és jove i va sense barba. I aquestes són dues característiques de la representació de la figura de Sant Joan, i porta un llibre i l'ensenya, perquè també és autor del quart evangeli, per tant també el mostra. El següent és un cardenal, i va vestit amb el capell cardenalici. És Sant Jerònim, i aquest també és clar, perquè és el traductor de la Bíblia del grec al llatí, el que diem, o el que es deia la Vulgata, i és un referent dintre els teòlegs del seu temps. Després tenim a Sant Pau, el que va vestit de blau, perquè porta l'espasa amb la qual fou decapitat. Després tenim un religiós, un frare en concret, que va vestit de negre i va cenyit amb un cordill, amb una mena de... Llavors és Sant Francesc d'Assís, és l'hàbit franciscà, amb l'austeritat característica. L'altra figura tonsurada, que va de fosca, podria ser Sant Benet, o bé es parla també de la possibilitat que sigui Sant Domènec de Guzmán. Aquí no està massa clar. I després tenim dos bisbes que, a més, van amb els atributs, amb la mitra i els guants. Segurament són Sant Agustí, perquè també escriu una regla religiosa, i es parla que l'altre pot ser Sant Nicolau. Baixem el regle, aquí tenim els dos compartiments i aquí tenim a les santes. Aquest és molt bonic. Llavors, la primera imatge és Santa Anna. Santa Anna amb la Mare de Déu. Santa Anna vestida de gran, i la Mare de Déu va coronada i està llegint com una mena de filacteri o llibre. En les fonts consultades deien que està llegint un llibre d'hores. Jo penso que no, que això no és un llibre d'hores, sinó que segurament pot estar llegint alguna profecia que al·ludeixi a la Verge com a mare del Messies, o alguna profecia de Crist. La següent santa que es pot identificar és Santa Caterina d'Alexandria, perquè porta una roda amb punxes, perquè els seus botxins la van lligar a una roda i la van fer rodar fins... No va ser el martiri amb el que va morir, però va ser un dels intents. Després hi ha una santa que porta un vestit granatós brodat amb un anyell. Aquesta és Santa Agnès, amb els cabells llargs i aquesta roba luxosa, i l'anyell fa referència al seu desposori amb Déu. Després, en els extrems, tenim dues religioses i les identifiquem per l'hàbit. Una és possiblement Santa Clara, porta a les mans del llibre de la seva regla, i de l'altra
no és fàcil identificar-la, i no la identificaré, de fet, perquè ara veig que no la tinc. No sé si pot ser Santa Escolàstica, però ara no estic segura. Si passem a l'altra banda, moltes les podem identificar, i la primera hauríem d'identificar-la amb la creu en aspa. Santa Eulàlia. Santa Eulàlia, perquè un dels martiris que pateix és amb la crucifixió. La següent és Maria Magdalena, perquè porta el flascó amb els perfums. La tercera és Santa Bàrbara, perquè va ser empresonada amb una torre i no la deixaven sortir. La següent, la que porta aquesta mena de toga blanca, no és fàcil d'identificar. S'apunta que és Santa Marta, i podria ser-ho, perquè Santa Marta en aquesta cronologia moltes vegades se la vesteix de blau, com aquesta santa, i porta un llibre perquè va evangelitzar, segons tradicions medievals, tot el sud de França. Després tindríem una altra santa màrtir, Santa Llúcia, després tindríem una Santa Úrsula, i penso que ja està. Si ara passem al bancal, tenim a Sant Pere, a l'esquerra, Sant Pere, el següent és Sant Benet, possiblement amb la regla a la mà, la següent és Santa Caterina, perquè porta la roda, la Mare de Déu Dolorosa, el Baró de Dolors, Sant Joan, i arribem a l'altra banda. Llavors, aquí, gràcies a Déu, he tingut una conversa abans amb aquest senyor que hi ha aquí. Jo he llegit que se l'identificava amb Santa Caterina, però ell ha fet un suggeriment molt atinat, i és que podria ser Santa Fe, la màrtir Santa Fe, perquè aquí és veritat que al monestir es conservaven relíquies d'aquesta màrtir, i per tant no és inversemblant que pogués ser ella. La següent és una religiosa, tant pot ser Santa Clara com Santa Escolàstica, perquè Santa Escolàstica és la germana de Sant Benet i que també va viure com a religiosa i per tant tindria connexions amb una obra realitzada per el monestir de Sant Cugat. I el següent seria Sant Pau, amb l'espasa. Aquí tenim un detall, no? Aquests detalls ens permeten veure la qualitat de l'artista. Aquí tenim a la Mare de Déu, aquí tenim el Calvari. Penseu que estem en un moment en què l'èmfasi es posa molt en què la pintura o les representacions causin un impacte en la persona que estigui contemplant. Per tant, es posa èmfasi en dramatitzar l'escena. Per això la Mare de Déu aquí s'està desmaiant. Perfecte, gràcies. Vaig aquí un detall de la Mare de Déu. És la Mare de Déu envoltada d'àngels músics amb el nen. Fixeu-vos que el nen no porta cap atribut, però reposa la mà sobre el pit de la Mare de Déu. És com si volgués subratllar la dimensió maternal, com si pogués ser una Mare de Déu de llet, però que potser no es considera apropiat i senzillament reposa la mà sobre aquí. És un model de la Mare de Déu, una tipologia mariana molt dolça i molt tendra, i per això connecta molt bé amb la devoció del moment. Aquí tindríem la Mare de Déu de Tortosa, aquesta seria la de Sigena, i aquí veiem les tres imatges de la Mare de Déu i el nen, i per tant veiem les similituds, veiem com es crea un tipus marià que agrada molt. S'entén veient això l'èxit que té Pere Serra, s'entén perfectament que vulguin encarregar-li aquestes imatges. Llavors, aquí vull fer una petita reflexió. Què aporta Pere Serra a la representació de la Mare de Déu? Llavors, a mi em sembla que aporta una cosa que abans no s'havia representat, que és aquest tipus de mantell. És a dir, sempre havíem representat a la Mare de Déu amb un mantell blau, no tinc més, amb un mantell blau, però un mantell blau senzill. Però Pere Serra comença a fer aquest tipus de mantells que són com brocats d'or i que serien propis d'una roba cara i d'una roba potser a vegades de la reialesa. Llavors, jo em pregunto si Pere Serra, que els seus primers retaules són per comunitats femenines, no està reproduint
algunes peces que apareixen als inventaris de sagristies, que són mantells de la Mare de Déu. Mantells que moltes vegades són d'escrits, de colors blaus, alguns embrocats. Potser el que està reflectint realment és aquests vestits que ja estan començant a utilitzar les monges per vestir a la imatge de la Mare de Déu. És completament hipotètic i no puc demostrar-ho, però és una possibilitat. Vaig a saltar-me això i anem a parlar breument del promotor. El promotor és qui paga el retaule i aquí les úniques referències que tenim és la figura del donant i l'escut. L'escut, que no és un escut massa clar, sembla un ocell i per això s'ha parlat de Montcorp. Però què és el que passa? Mireu, es diu que Jaume de Montcorp era germà de l'abat de Sant Joan de les Abadeses i que es deia Pere de Montcorp. Perdoneu. Llavors, els Montcorp, el seu escut no és un corp, és una muntanya flordelisada. D'acord? Llavors, a mi em costa d'imaginar que sigui Jaume de Montcorp. També perquè Jaume de Montcorp és un prelat col·locat pel papa, perquè ells són nomenats pel papa en aquesta cronologia, i gairebé no està en el monestir. Llavors, a mi la veritat és que no em quadra Jaume de Montcorp, també perquè per cronologia Pere Serra ja està mort. Llavors, qui pot ser? És un estrus, això? Fa 2 dies vaig llegir una cosa d'Auladell que deia que només podia ser de 2 abats, Montcorp, Jaume de Montcorp, o Bernat Estruc, perquè Estruc podria ser un estrus. I aquest és la làpida d'aquest abat, Bernat Estrus, que si no m'equivoco està a la nau de l'Evangeli, i el seu escut és un estrus. No tinc res que pugui provar això, perquè no tenim cap dada més, però és una opció que cal continuar investigant. I m'agradaria apuntar una tercera opció, i és, si és un ocell, l'escut que té un ocell és el de la família Corbera. Els Corbera, el seu escut, és això que veieu aquí. Aquí no tenim documentat ningú Corbera, però hauríem de rascar una miqueta més. Però en aquestes dates, a Barcelona, a Sant Pere de les Puelas, tenim 3 abadeses que són Corbera i es van succeint una a l'altra. Per tant, és una hipòtesi que tampoc es pot demostrar, però que caldria una mica tibar. I acabo mostrant alguns aspectes de la localització d'aquest retaule. Aquesta imatge és presa des del cor, des del cadirat de cor, mirant la rosassa. No sé si veieu que al final, en el mur, es veu el perfil del retaule de Tots Sants. Es veuen aquí. I és aquesta foto antiga. I ara mateix el retaule, si ara us gireu ja veureu un retaule, allà és on estava col·locat el retaule de Tots Sants. Tenim aquest detall. En un moment donat, quan es crea el Museu Diocesà de Barcelona, aquest retaule passa al Museu Diocesà. De fet, entremig hi ha la Guerra Civil, és exposat a París i després torna aquí i mossèn Antoni Griera, en els anys 50, aconsegueix que el retaule torni al monestir. I això se li ha d'agrair. S'instal·la inicialment a la casa abacial i en els anys 80 Joan Ambròs demanen al patronat del monestir, demana permís al bisbat per recol·locar el retaule en aquest absis. I Joan Ambròs el que fa és fer una estructura metàl·lica aguantada per 4 punts i es col·loca el retaule i es col·loca una nova ara d'altar en el lloc on havia estat l'ara d'altar antic. I gràcies a això, gràcies a aquesta iniciativa, podem disfrutar d'un retaule i d'un retaule que continua realitzant la funció pel qual va estar creat, que és el de mobiliari litúrgic, i ens ajuda a entendre molt bé el que eren les esglésies en aquell moment. I acabo només apuntant. Hem parlat del retaule, hem parlat de la iconografia i hem parlat també dels grans interrogants que continua havent sobre aquest retaule.
Penso que és bo tibar d'aquests fils i tant de bo, regirant una mica més la documentació, poguéssim arribar a localitzar el contracte o l'època de pagament d'aquest retaule. Perdoneu perquè m'he allargat molt, ho sento, però amb això acabem.